En este vídeo, que teniu ací al costat, és la serra, recordeu, quan esteu en en els braços oberts, agarreu l'aire i al soltar-lo, el dit menut contra el dit menut del peu. Torneu en mig, agarrant-te l'aire i repetiu. En feu 10 a cada costat, un és 20, si voleu poder fer-ho 10, parar i 10 més. Vale, ara, conforme esteu, s'assenteu, tanqueu les cames, els braços, van darrere, més o menys a l'altura dels muscles, un poquet més pa carrere. Agarreu l'aire i al soltar-lo, pugeu amunt. Al baixar, torneu a agarrar l'aire i es prepareu per tornar a pujar. Continuem sentats. Ara estirem els braços avant. Agarrem l'aire i al soltar-lo peguem un poc la barbilla al pit i fent redonar l'esquena, baixem fins a baix. Quan estem baix, tornem a agarrar l'aire i mentre el soltem, intentar pujar. Este exercici és un poquet complicat, l'ha posat perquè aneu provant, n'hi haurà gent que podrà i n'hi haurà gent que no podrà fer-lo. Ànimo! He fet sols un bidet, ací davant del meu Citroën treuen dos cavalls, este cotxet me'l vaig comprar jo quan tenia 20 anys, i ahí està per un fallo... Bueno, una història molt llarga està ahí per a ell. Algun dia espere agarrar-lo. Sé que alguns de vosaltres, més de quatre, ho pujat en uno d'estos. De bueno, és la moa joieta. Bueno, per aquest exercici, agiteu cara per baix, poseu els braços al costat, apoieu bé els ombros, no estigueu pujats, agarreu l'aire quan esteu dalt i al soltar-lo baixeu les cames un poquet. Agarreu l'aire, torneu pa cada dalt i repetiu. Feu això uns deu voltes. Este és duret, intenteu que no s'arqueja la lumbar per res. Si vegueu que arqueja o vos molesta, el deixeu estar. Vale? Este és per valents. Vale, ara vaig les cames, arrepleguem, el espeguem els talons, el cul, tot el que puguem i posem les mans darrere la nuca. Agarrem l'aire i al soltar-lo anem a un costat el colze apunta al genoll contrari. Tornem a la posició inicial agarrant l'aire i al soltar-lo canviem de direcció. Arrepleguem genolls, apoyem les mans damunt dels genolls, el cap també apoyat en terra, agarrem l'aire i al soltar-lo estirem braços i, i, cames. Al tornar, tornem fent un cercle en els braços. Tornem a agarrar l'aire i al soltar tornem a estirar. Fem això unes deu voltes tornem a replegar genolls, els talons lo, mai, lo més apegats al cos que puguem i els braços al costat, els ombros sempre baixets i pugem dalt. Agarrem l'aire i mentre el soltem estirem una cama, l'estirem a l'altura del genoll, no l'alcem a dalt. Inhalem, arrepleguem i al soltar l'aire estirem l'altre costat. Teniu que tindre en compte que quan estireu la cama no baixe la cadera. Este és un poc dureta també. En feu dos i baixeu. Torneu a pujar i en feu un pareu i torneu a baixar. Sense pressa i a bon ritme. Ens apoyem. Apoyem el cap en terra, posem els braços en creu per tindre un poquet més d'estabilitat i estirem les cames com si volguessin tocar el, el techo o el cel si esteu fora. Agarrem l'aire i al soltar-lo obrim les cames. Inhalem tornant a la posició inicial i al soltar-lo tornem a obrir. Posem els braços en creu, estirem les cames, agarrem l'aire i al soltar-lo esta volta intentem deixar una cama en el puesto i obrir l'altra. Agarrem l'aire, tornem a ajuntar les dos i al soltar-lo deixem la que havíem obert i obrim la contrària. Així no practiqueu un poquet l'equilibri. Obrint un poquet ja va bé, si no se n'anireu de costat. Anem augmentant la dificultat. Continuem en la mateixa posició, però en aquest exercici estirem els braços també. Este riureu i serà un poquet complicat. Agarreu l'aire i al soltar obriu cama dreta i braç esquerre inhaleu l'aire, tanqueu, i soltar, pues, al soltar, al, revés. Es marejareu un poquet, però és molt, és molt divertit i, i és difícil. Anem a fer cercles en les dos cames, poseu els braços en creu, per major estabilitat, agarrem l'aire i mentre exhalem fem un cercle. El fem menudet, el fem allà dalt, Inhalem quan estem dalt i al soltar canvia de direcció. Este també és es complicat, esta volta vos he posat exercicis complicats, però jo sé que esteu molt forts. Vale? Si en podeu fer 10, en feu. Si no en feu 5, descanseu i en feu 5 més. I un de d'aula. Gassos en creu, apoyem el cap en terra, pugem les càmeres, esta volta no les estirem del tot, les tenim semifeccionades, prenem l'aire per el nas i al soltar inclinem les càmeres a 45 graus, amb vull gau, dreta o esquerra. Inhalem enmig i al soltar canviem de direcció. Feu això so 10 voltes. Mateixa posició que en l'exercici anterior, les mans alineades en el muscle i el genoll alineat en les caderes. Prenem l'aire per el nas i al soltar-lo per la boca estirem el braç i la cama contrària. Inhalem, arrepleguem braç i cama i a l'exhalar canviem de, de braç i de cama. Feu 10 repeticions. Posició de la taula, braços alineats en els muscles i genolls en les caderes, igual que els dos anteriors. Esta volta anem a fer unes flexions en els genolls en terra. Prenem l'aire i al soltar-lo en els colzes apuntant als genolls, no vull que els colzes oberts, baixem. No es precis baixar fins a baix. Agarrem l'aire pujant i el soltem baixant. Així l'error comú, algun de vosaltres ja se'n recordareu, és que quan baixem per a baix mos se'n va la cintura darrere. Llavors no estem treballant. Si esteu fent l'exercici bé, el que heu de que notar és darrere del braç, en la zona del tríceps, que escalfa un poquet. Anem a canviar de posició, ens posarem en la posició de la taula, així el que hem de tenir en compte és tenir les mans alineades en els muscles, que quede la mà baix del muscle, i el genoll alineat en la cadera, que quede el genoll en línia recta baix de la cadera. Anem a fer unes planxetes. Així l'error comú és que al fer la planxa elevem la cadera. Agarrarem l'aire en la posició inicial i mentre el soltem estirem una cama i l'altra, tot això soltant l'aire. Arrepleguem l'aire i baixem els genolls i al soltar-lo repetim l'operació. Aquest és duret. Penseu en quan estireu les cames no alçar la cadera, aquest és l'error comú.